Bé, companys i companyes, fa aproximadament una hora que s'ha alçat la mesa. Nosaltres hem dit que estàvem esperant resposta de la consellera i de parlar amb Rovira per a veure si s'ha reobrit la negociació de les retribucions. Volem pensar que estan reunits, perquè ni tan sols encara no han fet declaracions als mitjans, que estan així fora esperant, i a veure si això ho podem tancar aquesta nit. Li hem comentat a la consellera i al secretari autonòmic que estàvem esperant aquest document de bases. Han tot donat per tancada, com bé sabeu, la negociació. Nosaltres estem així, en compàs d'espera, per a que es diguen alguna cosa i, com ha dit Marc, és significatiu que encara no s'hagin fet declaracions a la premsa que està així fora acompanyant-nos i esperem. Volem que es diguen una resposta, simplement estem esperant, encara que la mesa s'ha donat per tancada i ens dona bona senyal el fet que la consellera encara no hagi fet declaracions perquè suposem que les farà i després vindran a informar-nos. Sí que volem donar suport a la companya que hem vist en imatges que ha sigut reprimida per la Policia Nacional. Lamentem aquest comportament perquè ha sigut una càrrega innecessària totalment, i tot el nostre suport i una abraçada fortíssima, companya, estem amb tu i que te recuperes molt pront. Gràcies. Gràcies.